La zona de projecte es localitza al límit nord-est d'Olot, a l'avinguda Pere Badosa, amb bona accessibilitat, limitant amb el càmping Les Tries, el riu Fluvià i zones vegetals. Actualment, les instal·lacions del club compten amb més de 17.000 metres quadrats, on es desenvolupen nombroses activitats tant competitives com lúdiques. El Club de Natació Olot, amb més de 60 anys d'història, és un club amb renom esportiu que participa en la vida social de milers de garrotxins, oferint nombroses activitats i projectes esportius i socials. Amb motiu de la necessitat de remodelar la part més antiga de les instal·lacions, el club engega aquest projecte i obres de reforma i ampliació. L'àrea d'actuació ocuparà una superfície total de 2.800 metres quadrats. L'execució de l'obra s'organitza en les següents zones. Edifici existent. Nova sala d'aigües coberta. Nova piscina exterior. I sala soterrània de maquinària. Primera etapa. L'edifici d'ensenyament i gimnàs es manté en funcionament sense afeccions. Els usuaris de l'actual piscina exterior es traslladaran a la piscina de competició i a la piscina d'ensenyament. Es comença l'obra amb l'enderroc de la piscina mitjana. Seguidament es procedeix a la construcció de la nova piscina exterior i a l'execució de la piscina principal amb equips de treball independents. La piscina principal, actualitzada amb 2 vasos, es tancarà amb una nova coberta i una façana vidriada. Simultàniament, es reformarà la sala de màquines soterrània i les instal·lacions en planta coberta. Segona etapa. En última instància, es reforma l'edifici existent, una vegada finalitzada tant la piscina exterior com la nova zona d'aigües coberta. Els usuaris de la piscina d'ensenyament podran comptar amb els gimnàs i vestuaris provisionals, així com la nova sala d'aigües i la piscina exterior que entren en ús. La reforma de la piscina d'ensenyament i el gimnàs inclou reforços estructurals i renovar la coberta. Abans de començar, s'han de retirar diversos elements existents dins l'àmbit de les obres i enderrocar la piscina mitjana amb coberta telescòpica. S'executarà primerament l'excavació del vas de piscina exterior. Seguidament es farà l'estructura, llosa de fonamentació i murs perimetrals de contenció, així com el forjat de la sala de màquines. Aquesta piscina es finalitza amb la impermeabilització i el revestiment de la platja exterior. De manera simultània a la nova piscina exterior s'iniciaran els enderrocs i desmuntatge d'elements obsolets i es continuarà amb l'obra estructural de la nova zona d'aigües coberta, amb el reforç de les estructures existents amb micropilots i la formació dels 2 nous vasos de piscina. Simultàniament es farà l'enderroc de la coberta d'instal·lacions a l'edifici, es realitzarà l'excavació d'ampliació i els reforços estructurals de la sala de màquines soterrània. Simultàniament s'estarà executant l'estructura de la nova coberta. Es finalitzarà també la coberta plana i les instal·lacions. Es procedirà al tancament de coberta amb panells sandvich, els revestiments interiors, enrajolats i paviment de platja i el tancament de la nova façana de vidre. De manera que la piscina es pot posar en funcionament per absorbir els usuaris desplaçats i iniciar l'obra en l'edifici existent. Rubau Terrés també rehabilitarà la façana nord, mentre es realitza el nou tancament de coberta inclinada amb panells sandvich. Mentre es realitzen els acabats interiors, es treballarà al gimnàs, construint els nous vestuaris i renovant tots els acabats. Es finalitza l'obra amb l'enderroc de la paret sud preexistent, obtenint la nova zona d'aigües conjunta. Amb la reforma i rehabilitació de les instal·lacions del Club de Natació Olot, s'obtindrà un equipament més modern i eficient, capaç de donar resposta a les necessitats de tots els socis i afrontar els nous reptes esportius i socials del futur del club. Per la seva àmplia experiència en el sector, Rubau Terrés garanteix la materialització d'aquest projecte amb la màxima solvència i amb els millors estàndards de qualitat.